Creiem que la societat ja ha reaccionat amb el milió i mig de persones que van anar l'11 de setembre a la manifestació. Aquí simplement l'acte aquest estava previst, bueno, es va començar molt abans de l'11 de setembre, la seva preparació, i simplement intenta recordar, mantenir, reviure el caliu que vam viure l'11 de setembre. Simplement jo penso que el que expressem aquí és el que vol el poble de Catalunya i simplement ho hem fet a Vic perquè la idea va sortir de gent de Vic. Impacte per la lluminositat, pel lloc, per l'espai, per la gent i pel que significa. Penso que està molt bé i nosaltres a la nostra edat poder veure això és una satisfacció insuperable. És molt emocionant. Això és el que hem de fer i demostrar al món del que som capaços. Porta't!